Avui som a l'aparcament d'Orri, al Pla de Beret, a la Val d'Aran. I em disposo a fer una ruta per la zona dels estanys de Bassiver, Rosari, a veure què tal sortirà. Aquestes muntanyes que es veuen aquí davant, això d'aquí, són els cims que intentaré pujar després de visitar el cercle lacustre de Bassiver. L'aproximació a l'estany de Bassiver seguint les pistes d'esquí requereix superar pendents de més del 25%. En aquest punt deixo les pistes d'esquí i segueixo pel corriol que m'ha de portar al proper estany de Bassiver. Arribo a l'estany de Bassiver, el primer dels estanys que visitaré avui. Bonic indret. I aquí hi ha el tuc de la llança. Visitat l'estany de Bassiver, de baix, segueixo pujant ara cap als estanys superiors. Vaig pujant. És la panoràmica que tinc, és de mitja pujada als estanys de Rosari. La pujada de l'estany de baix a l'estany de Naut és força complicada. A poc vaig guanyant alçada. Vaig pujant, ara em sembla que ja estic bastant a prop de l'estany. Arribo ja a les extenses planúries on hi ha els estanys. Aquí a aquesta època ja tenim l'estany sec. Un estanyot petit, que la primavera està ben ple d'aigua. Aquestes són les extenses planúries abans d'arribar als estanys, que estan aquí darrere. Aquí, el cap de Becaire, vist des de darrere.
Ara he deixat el camí, perquè era una zona una mica pedregosa, i vaig a fer una mica de volta, perquè és prou bonic tot això. Tota aquesta zona de Rosari és immensa. Unes planúries molt grans, a més de 2.300 metres d'alçada. Aquí davant ja m'apareix l'estany de Rosari de Naut. Bones panoràmiques. Aquest és l'estany de Rosari superior. I aquí apareix mig amagat l'inferior. Està en un tocar l'altre. Aquí estic entre els dos estanys de Rosari. A la dreta el de Naut i a l'esquerra el de baix. Aquí tinc el primer estany. Aquesta és l'única perspectiva que tinc de l'estany de Rosari de baix. Cap de Becaire al fons. Bones panoràmiques. Vinga, la darrera perspectiva de l'estany de baix de Rosari. Bé, fet el recorregut pels dos estanys, ara refaré el camí fins a l'estany de Baciver. Vinga, inicio la baixada. Ja hem fet tota la baixada i ara ja deixem l'estany de Baciver aquí a la meva esquerra. I tornem a buscar les pistes d'esquí de Becaire. Bé, ja tornem a ser a les pistes de Beret. I ara continuem pujant en direcció cap al tub de Baciver. Ara aquí davant agafo els accessos que em portaran a dalt a l'altavecadera de Baciver. Ara tinc una bona pujada. Al fons ja es veu el telecadira, al final del telecadira. Aquí a la esquerra queda el tuc de Baciver. Ja estic a la base del cim. Deu tros més dur. Aquest rampot que es veu aquí davant.
Arribo a dalt de tot del terreny que havia de Bassivé. Aquí, als meus peus, ara em queden els estanys de Rosari, que acabo d'anar fa una estona. Grans panoràmiques. Aquesta és l'única panoràmica que tinc des del tub de Bassivé. Al fons, Home Auberme, Tub de l'Home, Mall de Bovard, Port d'Orba, aquí en primer terme el tub de Dossau, aquí sota els estanys de Clot d'Eròs, vaig girant, el Mont Bavier, de cadira, i aquí sota els estanys de Rosari, que acabo d'anar fa una estona. Bueno, iniciem el descens. Torno a baixar pel mateix lloc que he pujat. És l'única opció que hi ha. I finalment, per les pistes de Cervell de Beret, torno a arribar al punt de sortida, l'aparcament d'Orri, on acabo aquesta ruta d'avui.